ganes de que tampoc allargar-nos molt. Jo soc el Xavi Cos, del grup de Defensa del Ter, i res, una colla de gent del grup de Defensa del Ter hem decidit, bueno, ja fa temps que esteu coent una jornada de formació, que en teníem moltes ganes, perquè amb això del confinament i una cosa i una altra, sí que trobàvem a faltar aquests espais de trobar-nos, de formar-nos, d'això, no només formació pura i dura, perquè avui en dia la informació se troba per tot arreu, però sí que és interessant, ben contrastada, amb un bon ponent, que sapiguem aterrar en el territori i sobretot que tinguem espai per compartir-la. Per fer la nostra, per intercanviar opinions, per fer grup, no només saber per saber, sinó fer una mica com ho aterrem això en el grup, no? I com serveix una mica per dinamitzar, perquè sortim idees. I bueno, amb aquesta idea hem preparat aquesta jornada de formació que seran 3 divendres, ho veureu tots, i com que el grup ja té un cert bagatge, perquè ja portem 34 anys, em sembla, de fet, em sembla que era l'any passat aquest que feia 25 anys de la sentència del cas Puigneró, no? 25 anys, vull dir que ja és una bella d'anys. Del camí Borges, aigua terra. Vull dir que és un grup amb bagatge i vam decidir doncs, que la jornada de formació és una mica al voltant dels orígens del grup, i com que ens diem grup de defensa del Ter, doncs vam visualitzar aquestes 3 jornades, una al voltant del riu Ter, la seva vessant més àmplia, l'aigua, no? La importància de l'aigua, que és la que avui presentem, la següent, que serà al voltant de la defensa, no? La importància doncs, de cuidar la vida, no? Enfront d'aquest model depredador. I l'últim, també importantíssim, que és el tema de fer grup, perquè sense el grup, en el fons, molta informació i moltes idees es queden en el res, no? La importància dels grups. I res, llavors també avui estem amb la primera, que la Marga ens presentarà, i només una cosa abans de començar, que és que la idea que teníem també era de que tothom participés i que ens sortissin algunes idees i de fer una mica de treball en grup. Per tant, la idea seria que en Gabriel ens faci una mica de xerrada, de contextualització, uns 45 minuts, 50, i llavors ens puguem dividir en 5 grups, per contestar 3 preguntes, i llavors ho posem en comú, i així es quedarà una mica de resum que ens pot servir per treballar a l'assemblea, o ja ho veurem. Doncs la Marga, si de cas, que presenta. Jo soc la Marga, també formo part del grup de defensa del Ter i estava també en aquesta comissió que hem creat aquestes jornades i res. I com que avui parla de l'aigua, una miqueta us llegiré un poema que es troba a la font de la Cadernera de Manlleu, que diu així: si vols, podràs veure aigua lleugera, guaita, i veus molt a prop del pont. Es veu la immensitat de la natura i es veu l'aigua clara de la font. I això està en un cartell molt gran. I a sota, en un cartell petitet, hi posa aigua no potable. O sigui que aquest poema ens remet que és una mena de Covid, no?, el que està passant. I el que tenim és doncs, tota la conca del Ter i moltes parts del país, les masses d'aigües estan en un risc molt alt de sequera i de contaminació. Llavors, aquest estiu, a més, s'ha vist molt clar tot això que està passant, que han augmentat les temperatures, hi ha molta més sequera, i això serà un progrés més aviat cap aquí que no pas que anirem a millor. I sobretot en els països de la conca mediterrània això ens afectarà molt, i més en zones que tenim molts aqüífers ja molt contaminats en molts casos. Llavors, veiem que molt sovint una de les causes de que tinguem això així forma part de l'agroindústria que tenim, tant l'aeroport, les begudes liquades, i també, per exemple, a la costa que es fan que s'estan projectant noves organitzacions, pistes d'esquí noves, els Jocs Olímpics d'hivern que no sé com acabarà. Tot això només fa que consumir més i més i més aigua. Llavors, amb tot això ens han sorgit unes preguntes i per això hem buscat un ponent que fos especialista en el tema de l'aigua. Unes preguntes que se'ns acudien eren aquest model agroindustrial que tenim ens aporta alguna cosa, calen més urbanitzacions, ens encaminem cap a conflictes de l'aigua. Hi haurà prou aigua en el riu Ter, per exemple, amb tanta demanda? Caldria posar límits a la demanda exagerada d'aigua? Com es poden recuperar els aqüífers? I si es poden recuperar? Hauríem de tenir una gestió pública de l'aigua? I tot això li hem traslladat a en Gabriel Borràs perquè ens hi posi llum
I us presento en Gabriel Borràs. Ha dedicat la seva vida professional al món de l'aigua, és llicenciat en Biologia i ha estat el director de planificació de l'ACA. També ha treballat en depuració d'aigües residuals i en la planificació de l'aigua a Catalunya. I actualment és el responsable de l'àrea d'adaptació de l'Oficina Catalana de Canvi Climàtic. Doncs així et deixo ja que ens ho expliquis. Moltes gràcies. Bé, en primer lloc, agrair una altra vegada la defensa del Ter pel fet d'haver pensat en la meva persona. Per mi és un plaer estar aquí. Fa anys que ens coneixem amb el Jesús, també amb el Sergi, i avui el que intentaré és donar-vos, diguem-ne, inputs, temes sobre els quals poder treballar a partir d'ara en relació a l'aigua i a l'emergència climàtica. I ho faré bàsicament a partir de dades, que són les coses, números, de constatacions, de fets que estan passant i que passaran en el futur encara amb més gravetat. I avui també és un bon dia per fer-ho, perquè just avui, 13 de gener del 2023, al migdia, la consellera del Departament d'Acció Climàtica, Alimentació i Agenda Rural, ha presentat el document de planificació estratègic d'adaptació als impactes del canvi climàtic a Catalunya, que es diu Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic, SCAC, Horitzó 2030. I avui, aprofitant que venia aquí, és la primera vegada que a la presentació explicaré una mica de què va l'escacreta, perquè ja tenim el vistiplau polític de que això ja el dimarts que ve vinent ho aprovarà el govern i per tant ho plantejo com un document. Aquestes 4 pinzellades que us faré les plantejo com un document de que malgrat el catastrofisme que ens envaeix a tots, hi ha coses a fer i hi ha solucions per implementar al nostre país per reduir aquesta vulnerabilitat a la disponibilitat d'aigua, tant dels ecosistemes aquàtics i terrestres com també de les activitats socioeconòmiques. Bé, sense més, faig un introit. El 8 de setembre de 2019 estàvem aquí davant, a l'embarcador del Ter, i va tenir, per motiu de la celebració del 30è aniversari de la nostra entitat, i començàvem amb aquestes 3 diapositives. El títol de la xerrada era Fonts i pous contaminats cada dia són més pobres, i amb aquesta cançó tradicional catalana sobre els funerals del porc. Celebrem els funerals amb diner i candela de la mort del nostre porc, que és gran meravella. Entre els amics i els parents que se'l troben entre dents sense tenir-ne pensaments és mascle o família. És un poema grescador. La segona diapositiva era aquesta. Fotografia del meu nebot, Jordi Borràs Rebelló, per el magazín La Mira, doncs que encara en algun racó del nostre país es fa aquesta ramaderia que, diguem-ne, el porc que es feia abans i fa la matança a casa. És al·legòrica de moltes coses, aquesta fotografia. I la tercera diapositiva d'ara fa quasi 4 anys, el 2019, era, doncs, això, recordar que diguem-ne, ja el 2006, a través d'unes ponències organitzades pel vostre grup, es va ja començar a parlar seriosament del canvi climàtic a Catalunya. Avui us parlaré sobre les conseqüències, no us parlaré de les causes del canvi climàtic, sabeu sobradament quines són, sinó sobre les conseqüències. Quines són les conseqüències? Les conseqüències del canvi climàtic, de l'escalfament global, és això que hom ha convingut a anomenar els perills climàtics. Quan dic hom, vull dir el panell intergovernamental de canvi climàtic de Nacions Unides, que són els que cada 5 o 7 anys van fent els informes sobre l'estat del clima al món i que, diguem-ne,
Després això, en teoria, és material per les conferències aquestes famoses de les parts, la COP. L'última que es va fer esdevenir a Egipte, la COP27, i l'any que ve, la COP28, es farà en un país punter en energies renovables com és Aràbia Saudita. I el director de la COP28 va ser nomenat ahir, és l'actual ministre de Medi Ambient d'Aràbia Saudita i és el CEO màxim de la 5a petrolera més gran del món. Bé, quines són aquestes conseqüències? Doncs al nostre país la conseqüència més clara i evident és l'escalfament, l'increment de la temperatura mitjana anual, ho podeu comprovar aquí. Ja ens hem passat de frenada, estem per sobre del grau i mig del famós acord de París, que recomanava no ultrapassar el grau i mig. A Catalunya estem a l'1,6, sense tenir en compte les dades de l'any 2022, que ha estat brutal. I això suposa un creixement de la temperatura mitjana anual de 0,26 graus per decenni des de l'any 1950, però si agafem des de l'any 2000, els últims 2 decennis, l'increment és de 0,4 graus per decenni. Respecte a la precipitació, doncs això que els científics els agrada tant, hi ha una tendència estadísticament significativa de disminució de la precipitació anual, però a Ailats sí que és estadísticament significativa la reducció de precipitació a l'estiu. És a dir, el mes de màxima demanda d'aigua, perquè, entre parèntesi, a Catalunya més del 70% de l'aigua s'utilitza pel rec agrícola, tanco parèntesi, conques internes 30 i pico, però a nivell global del país estem parlant de més d'un 70%. Per tant, el mes de màxima demanda degut al rec agrícola i degut als 15 milions de turistes que pol·lulen pel nostre país, 15 milions, ni un, ni dos, ni tres, 15. El mes de màxima demanda s'està produint des de l'any 1950 fins ara una reducció significativa, estadísticament significativa, del 5% de la precipitació. Això vol dir que ara l'estiu de mitjana plou un 38% menys que a la segona meitat del segle XX. Gràcies a una persona que suposo que si fos francesa doncs la coneixeria al món mundial, Josep Pasqual, enginyer tècnic agrícola, observador d'Estartit, disposem de la sèrie històrica més llarga de temperatura de l'aigua marina en diferents fondàries de tota la Mediterrània, fins al punt que la NASA, aquests satèl·lits que vigilen la Terra i monitoritzen la Terra, quan vol comprovar les temperatures de la Mediterrània occidental, les compara amb la sèrie de registres de dades de Josep Pasqual de l'Estartit. Bé, aquí el que es veu és igual que la temperatura atmosfèrica, la temperatura d'aigua marina s'està incrementant en el període de 1974-2020 al voltant de 0,3 graus per decenni. En els primers 50 metres de profunditat. Imagineu-vos la quantitat d'energia necessària per escalfar els primers 50 metres de la Mediterrània a 0,3 graus per decenni. I de 0,20 a 80 metres de fondària. Però què ha passat enguany en 2022? En 2022, d'acord amb el Servei Meteorològic de Catalunya, la temperatura mitjana anual està més de 2,5 graus per sobre la temperatura mitjana anual de la sèrie climàtica amb la qual es contrasta. I a l'Estartit, Josep Pasqual, cada dimecres, que no sé que hi hagi temporal, agafa la seva barqueta, se'n va a una illa fora de les Illes Medes, al seu punt d'observació, tira l'instrumental i pren mesures. El dia dels Sants Innocents, dia 28 de desembre, dimecres de fa 2 setmanes, l'aigua, fixeu-vos, l'aigua és al voltant de 2 graus per sobre la mitjana climàtica. 2 graus.
per sobre de la mitjana climàtica. És un disbarat. Això termodinàmicament és un disbarat. També gràcies a les seves lectures, des de l'any 90 tenim l'increment del nivell del mar a l'Estartit al voltant de 3,2 centímetres per decenni, que és coherent tant amb les lectures que es fan a nivell europeu com amb les lectures que es fan a tots els oceans del planeta. Un petit parèntesi, que ara fa un moment ho comentava, no? Que necessitem un parell de glòries, o de Sant Agnès. Hauríem de recuperar el costum que hi havia d'anomenar els temporals pel nom del sant patró o la santa patrona del dia en el que esdevenen. Fa ara, el dia 21 de gener del 20 farà 3 anys el temporal de Sant Agnès, també anomenat Glòria, i que va tenir un impacte socioeconòmic i territorial important perquè va afectar sobretot el litoral i el prelitoral, i per tant va afectar un viu més població del país, i especialment va afectar la conca del Ter, sobretot les inundacions que va haver aigües avall del sistema Sau-Susqueda Pastoral. No entrarem ara a discutir la gestió de l'embassament, però jo crec que estem un parell de glòries per poder recuperar segurament no només els nivells dels embassaments o els nivells dels aqüífers, que posats a demanar havia de ser 2 glòries en 2 mesos diferents, podria ser una al gener i una altra al febrer, i en lloc de fer-ho en 48 hores que ho fes en 5 dies, no? Bé, doncs això va, diguem-ne, des de l'oficina vam intentar quantificar els danys que s'havien produït per la tempesta Glòria, malgrat que a hores d'ara ningú ha quantificat els beneficis que va portar Glòria o el temporal de Sant Agnès. De fet, les reserves actuals que encara queden minses als embassaments i als aqüífers de conques internes, vivim de la guardiola de la Glòria. Fent un número simple, molt simple, tenint en compte que la demanda per abastament al nostre país és d'uns 700 hectòmetres cúbics anuals, dels quals 600 és de conques internes. Si ho apliquem al preu de la tarifa que Aigües de Barcelona cobra els seus clients a l'àrea metropolitana de Barcelona, doncs multipliqueu 600 hectòmetres cúbics d'una guardiola de 3 anys, el 20, el 21 i el 22, són 1.800 hectòmetres cúbics, ho multipliqueu per 2 euros al metre cúbic i us surten 3.600 milions d'euros. Però els danys van ser de 518. Vam fer una recerca tant d'assegurances, de declaracions de zones catastròfiques, de plens municipals, de notícies de premsa, i fixeu-vos que l'àmbit més afectat van ser instal·lacions municipals, un 23%, i d'aquestes, les que més van causar danys van ser 240.000, al voltant de la meitat, 240 milions en equipaments municipals, infraestructures de transport. Recordeu que es va ensorrar el pont de la Tordera, el qual ja era previsible que havia de passar, perquè està en una zona, diguem-ne, conflictiva. Però també ports, platges i passeig. És a dir, aproximadament els danys a platges, ports i passeig marítims suposen el 14,5% de la despesa, 75 milions d'euros. El temporal de Sant Agnès vam tenir molt de sort, perquè va ser una depressió amb una pressió atmosfèrica de 1.015 mil·libars. Sabeu que la pressió atmosfèrica normal són 1.013. Si hagués estat una depressió profunda de 980 mil·libars, la mar automàticament s'aixeca a mig metre d'alçada. I sobre aquest mig metre d'alçada
s'haguessin esdevingut els 11 metres d'alçada de temporal que va haver a la boia de Begur, amb el qual els danys llavors haguessin ja estat segurament molt més catastròfics. Som extremadament vulnerables. Som extremadament vulnerables en un país que, d'acord amb l'Institut Cartogràfic i Geològic de Catalunya, des de l'any 1970 fins ara hem incrementat en 170 quilòmetres el nostre grau d'exposició al litoral. Tenim 170 quilòmetres més de territori litoral que no teníem als anys 70, bàsicament per la quantitat de ports que s'han construït. I si va resseguir tot aquest perímetre de cadascun dels ports nàutics esportius, l'ampliació del port de Barcelona, l'ampliació del port de Tarragona i Solsoncorda, són 171 quilòmetres més vulnerables, perquè tenim 170 quilòmetres més d'exposició que no teníem als anys 70. I retornant a Josep Pasqual, doncs, fent un càlcul trigonomètric i de distància, doncs ha arribat a la conclusió que en aquests darrers decennis la reculada de la platja de la zona de Trullán i l'Estartit està reculant a l'hora d'uns 60 centímetres anuals. Diguem-ne, aquesta monomania d'anar abocant milions d'euros cada campanya d'estiu en un forat negre, que és posar sobre la platja, que a la primera temporada, òbviament, la massa torna a emportar, i exemples doncs, en tenim a més, un exemple paradigmàtic des del Maresme. Ens ha de tornar a plantejar realment quina és la solució adaptativa millor del litoral català per adaptar-se als impactes del canvi climàtic. Segurament no és tornar a posar el passeig marítim al mateix lloc on estava. I en aquest sentit, i aprofitant que som al Ter, doncs al seu moment des de l'oficina, en un projecte europeu, vam col·laborar amb un altre projecte europeu, el Life Platera, portat per Xavier Quintana, de la Universitat de Girona, catedràtic de Poesia, que suposo que alguns de vosaltres coneixeu, que va consistir en el que segurament haurem de fer moltes altres zones del nostre país, que és de construir una urbanització al marge esquerre del Ter, a la Roda del Ter, en terme municipal de la Trullán i l'Estartit, és aquesta zona d'aquí. Aquesta zona d'aquí se'n diu la Platera. Fixeu-vos que era una zona que estava ja urbanitzada, que és el millor, però sortosament la constructora va acabar. El fet que acabés la constructora no va poder desenvolupar totes aquestes zones ja parcel·lades amb els vials i amb els serveis instal·lats, doncs aquest projecte LIFE el que va fer és de construir, treure, fer desaparèixer el mapa totes aquestes parcel·les urbanitzades i recuperar el que havia estat una antiga zona d'aiguamoll del Ter, com el marge esquerre. De fet, el nom ja ho indica, que el Platera és una zona de platada, una zona més baixa. I això el que ha fet és millorar la inundabilitat de tota aquesta zona. Fixeu-vos, abans la inundabilitat, diguem-ne, era abarcar tota aquesta zona, la inundabilitat s'ha reduït, però no només això, el que s'ha facilitat és, a part que ara és un lloc de biodiversitat, de migració d'aus, etc., el qual ja és extremadament positiu. Fixeu-vos que en aquesta ortofoto, aquesta parcel·la d'aquí, de la Platera, l'única que es va urbanitzar, fixeu-vos l'amplada de la platja, just a sobre, aquesta és la zona urbanitzada que hi ha aquí de la Platera, just a sobre hi ha aquesta urbanització que es diu Els Griells. Fixeu-vos l'amplada de la platja. Inexistent. Per què? Doncs perquè aquí hi ha una escullera. Quan hi ha temporal, que passa tota l'energia, diguem-ne, pica contra l'escullera i, per tant, aquesta platja és absolutament irrecuperable. Òbviament, el que és inaudit és que hi hagi sota un mig.
Però en canvi fixeu-vos l'amplada de la platera. Per què? Doncs per cada centímetre que s'incrementa el nivell del mar en una platja de pendent normal és necessari 1 metre darrere perquè la sorra torni a acomodar-se i a recuperar el perfil que tenia. Què vol dir? Que si l'increment del nivell del mar és de 2 centímetres, vol dir que la platja darrere necessita 10 metres per tornar a recuperar el perfil i poder mantenir l'amplada de la platja. Aquí què es troba? Es troba amb una escullera, òbviament, la sorra no pot. I això és el que passa amb Maresme. Maresme es troba amb l'escullera, la via del tren i la nacional. He volgut posar aquest exemple perquè a part que és de la conca del Ter, doncs és un exemple de això que ara diguem, el capitalisme té moltes característiques. Una és que s'inventen nous noms per dir coses que sempre han existit. I ara, a més s'ha dit en anglès, són els nature-based solutions, no? Les solucions basades en la natura. Això és un exemple de llibre de solució basada en la natura. Aquí s'ha fet formigó, s'ha recuperat la zona de transició entre l'aigua dolça i l'aigua marina i la platja té espai per poder-se acomodar i a més amb la creació d'un mar, etc. Bé, perdona que m'he imaginat a l'aigua salada, al litoral, ara torno continent endins. Torno terra endins per parlar d'un projecte que l'any 2019, quan vau fer 30 anys, us el vaig explicar bastament, que es deia adaptar el Mediterrani al canvi climàtic en 3 conques del nostre país: el Segre, el Ter i la Muga. 3 rius que 3 conques sotmeses a pressions molt diferents. La Muga, doncs, com bé sabeu, és un riu d'una mediterraneïtat extrema. El Ter, a part que té més conca, té una certa aportació nival i està sotmès, com bé sabeu, al transvasament des de l'any 66. I el Segre, doncs, és el riu de Catalunya. És el riu majúscul de Catalunya, té una aportació nival en teoria molt important, i és el gran riu que dona aigua doncs, a tota la plana de Ponent, el canal d'Urgell, el Segarra-Garrigues, l'Eusebio Balaguer, etc. Bé, aquí el que vam fer va ser analitzar amb dades d'estacions d'aforament, o sigui, dades reals, monitoritzades, què havia passat amb els darrers decennis amb els cabals circulants a tots 3 rius. Aquí teniu el cas de la Muga, del 1951-2013, una reducció anual de cabals circulants del 49%. 49%. Degut a què? Sobretot, a una reducció de la precipitació que arriba al 47% a l'estiu i, això és importantíssim, d'un increment de l'evapotranspiració, és a dir, de la quantitat d'aigua que tots de les masses vegetals envien cap a l'atmosfera. L'atmosfera, com més calenta està, que és el que està passant, més demanda d'aigua demana per saturar-se. I, òbviament, els vegetals metabòlicament van més accelerats, perquè necessiten respirar molta més aigua com més calenta està l'atmosfera. I fixeu-vos que l'evapotranspiració és estadísticament significativa en totes les èpoques de l'any. Què li passa al Ter? Això ho hem fet 3 estacions d'aforament, a la part alta, Ripoll, a la de Ter, a l'entrada de Sau i aigües avall als embassaments de Girona. Però fixeu-vos que no feu ni cas de la reducció de cabal d'aigües avall de Girona, perquè tots sabem per què és. Però fixeu-vos que Ripoll, el cabal, entre el 71 i el 2013 s'ha reduït de l'ordre del 42%, conseqüència de la precipitació s'ha reduït un 37%, i en canvi l'evapotranspiració s'ha incrementat un 20%. I clar, això passa al Ter i a la Muga, però el Segre no. Després torno per allà. El Segre també passa. En color blau són estacions d'aforament aigües amunt
dels embassaments hem pogut treballar aigua cavall. Aquí teniu la Noguera Rioborsana, reducció del 28%, la Noguera Pallaresa, reducció del 16%, a Puigcerdà, al Segre el 33%, al Banyà, al Segre el 28%, i aigües avall, m'agradaria que us fixéssiu aigües avall dels embassaments. La majoria d'aigües avall dels embassaments no és del canvi climàtic, ni el pastoral, ni a sota de Rial, normalment no és del canvi climàtic. La reducció de cabals circulants a Balaguer, 91%. Això vol dir que si als anys 50 passaven 10 metres cúbics segon, ara passa apenas un. On pot pensar? Això és que les dades les heu agafat malament i us heu equivocat d'estacions d'apurament. Dades de l'Agència Catalana de l'Aigua. Se la pot criticar, però per diverses coses, però no pas per la seriositat i la metodologia del tractament de les dades. Aportacions anuals mesurades al ter els darrers 64 anys. Reducció de cabal del 7% per dècada. Saltem a l'altre riu, que molta gent se'n recorda del Llobregat. El Llobregat és un riu cansat, perquè arriba exhaust. Xuclem a Abrera i xuclem a Sant Joan d'Espí. I ara, si porta aigües, perquè estem. L'Agència Catalana de l'Aigua està abocant aigua regenerada del Prat, quilowatts, energia. Fixeu-vos a les aportacions del Cardener a Llavors del Cavall. Suposa, fixeu-vos, una pèrdua anual mitjana de 0,38 hectòmetres cúbics en el període 1950-2021. 0,38 hectòmetres cúbics any durant 70 anys. Estem parlant de 25 hectòmetres cúbics menys. La llosa té capacitat per 90. És a dir, estem parlant que li està entrant aproximadament un 30% menys d'aigua. Ara, que si la llosa del Cavall hagués existit l'any 1950. La llosa del Cavall es va coronar el 2001-2002. I fixeu-vos el que es deia abans de la Guardiola de la Glòria, de la tempesta de Sant Agnès. 2018 va ser el segon, en moltes zones del país, va ser el segon any més plujós del segle, i aquesta és la Guardiola de la Glòria. O sigui, estem bevent aigua de la Guardiola de la Glòria i del segon any més plujós del segle. El 2022 això estaria aquí, més o menys estaria aquí. Per tant, quina és la conclusió dels impactes del canvi climàtic, dels perills climàtics a Catalunya? Aigua, senyor, que de vi ja en ven. Això és una antiga ejaculatòria catalana. Les ejaculatòries eren oracions fervents que es feien o abans o després de la missa. I una de les populars, d'acord amb en Joan Amades, era aquesta. Em va fer molta il·lusió trobar-nos un moment. Aigua, senyor, que de vi ja en ven. Hòstia, quanta raó! Ja ho deien llavors. No hi havia canvi climàtic, però no hi havia escalfament global d'origen antropogènic, perquè encara no havia començat ni la revolució industrial. Ergo, aquests perills climàtics del nostre país, que abans ho has esmentat, un país de règim mediterrani, el que fa el canvi climàtic és posar encara més el dit a la nafra, està subratllant problemes endèmics, els està engruixint, no en crea de nous. Torno a repetir, el canvi climàtic a Catalunya no crea nous problemes que no existeixin des de fa decennis. El que fa és posar-los des de relleu. Ens els tira més encara, no? Tots som conscients dels problemes endèmics que tenim en relació al nostre entorn i com fem ús dels recursos. Ara bé, en paral·lel,
hi ha una altra cosa que als científics els agrada molt parlar, que és el canvi global. I diuen fins i tot que el canvi climàtic no és res més que un indicador més d'aquest canvi global. El canvi global és la superpoblació, la concentració de població en zones costaneres, l'increment de la bretxa entre la gent molt rica i la gent molt pobra. A Catalunya actualment hi ha vora el 20% de la classe treballadora que és pobra. És a dir, abans la gent pobra era gent que normalment no podia treballar o no trobava feina. Ara, a més, tenim un 20% de la classe treballadora del nostre país que és pobre. Doncs el canvi global és això, és l'increment de preus de matèries primeres, és la globalització, i un dels indicadors d'aquest canvi global a Catalunya, que no té a veure amb el canvi climàtic, sinó que té a veure amb l'abandonament d'un model determinat de relació i de gestió del territori, té a veure amb un canvi de model de gestió i relació amb el territori, és la forestació. És el guany de superfície boscosa. Perquè tota aquella activitat agroramadera que realitzava d'explotació, a vegades, òbviament, desmesurada, de l'entorn dels pobles, viles i ciutats. Fa una estona he vist aquí fora una fotografia d'aquí del Gran de Manlleu que hi havia d'aquí ni un arbre, ni un. Però són 1920 o 1930. Doncs en aquest projecte que us he comentat abans vam analitzar la coberta del sòl de les tres conques i fixeu-vos que a totes tres hi ha hagut, en el cas de la Muga, un increment de la superfície boscosa de bosc, no forestal. Forestal és bosc, matollar, herbassar, sí? De superfície de bosc del 20% a la Muga, del 6% al Ter i del 5% al Segre. Degut, doncs, a aquest procés d'abandonament agrícola i, per contra, d'expansió urbana. Clar, quan estàvem fent, quan vam comparar les dades de què era esperable que aquests tres rius catalans haguessin reduït els seus cabals circulants, ens hem adonat que, a través d'aquest índex que hi ha aquí, que calcula el cabal generat per la precipitació que es dona a la conca. En el Segre hi havia molta coincidència, fixeu-vos, el percentatge observat de reducció del cabal del 25-26%, no? El Organyà i la Seu d'Urgell, el canvi esperat per l'evolució de la temperatura de l'evaporació i la precipitació era del 28%, però el Ter ja començava a ensenyar una mica estrany, no? El canvi esperat observat era el 35% i l'esperat del 21%. O sigui, s'ha reduït més el cabal del que ha evolucionat els paràmetres climàtics. I en la Muga, o a Della, aquesta diferència encara és més exagerada, el 49 passem al 30. Això què vol dir? Que per la mateixa precipitació a la conca del Ter i sobretot a la conca de la Muga cada vegada genera menys cabal per una mateixa precipitació. O sigui, si per 400 litres metre quadrat es generaven 40 metres cúbics segon, ara se'n genera un 17% menys al Ter i un 41% menys a la Muga. Per què? Doncs perquè us he comentat fa una estona. Perquè és el fenomen d'aflorestació. Aquestes ribes de Freser, a inicis del segle XX, a l'esquerra, fixeu-vos, tot això està pelat, i això ribes de Freser l'estiu del 2001. Hi ha hagut un fenomen de forestació natural, espontani, diguem, de conseqüència del cicle ecològic, degut a que hem abandonat una manera de gestionar i de relacionar-nos amb el territori que ens envolta. Fins al punt que, d'acord amb dades
experimentals, per tant, de parcel·les mesurades a un alzinar típic del nostre país, com està la Serra de Prades, típica serralada del litoral català. Fixeu-vos que d'una precipitació mitjana anual d'aquestes parcel·les de 560 litres per metre quadrat, 504 són evapotranspirades per la vegetació, en aquest cas per la vegetació. El qual només queda això que en diem aigua blava, aigua pel riu, aigua pels aqüífers, queda 28 litres metre quadrat que van cap a, en aquest cas, cap a les coves de l'Espluga de Francolí, i 28 que van cap al riu Francolí. És a dir, l'evapotranspiració anual dels boscos mediterranis pot arribar a suposar fins a un 80-90% de la precipitació. Perquè el que fa un arbre primer és interceptar, sí? I després, òbviament, per cada gram de carboni que absorbeix, perquè fan la fotosíntesi, no? És necessari transpirar 500 grams d'aigua. O sigui, la fotosíntesi, des del punt de vista de l'aigua, és molt desfavorable per l'aigua. Per l'aigua no, l'aigua se la fot, està en forma de vapor o en forma líquida, no? Perquè de fet retorna a l'atmosfera, no? Que passa que aquesta aigua se'n va de calor aquí. Això no són boscos tropicals. Degut a això que us comentava, que hi ha l'evapotranspiració a nivell de tota la península ibèrica, i fixeu-vos que a tots els mesos és estadísticament significatiu el seu increment. L'aspiració del canal d'Urgell, no? El canal de reg de Catalunya, 150 anys d'història, 70.000 hectàrees. No ha ampliat les hectàrees en els últims 100 anys. Segueixen sent 70.000 hectàrees. La Comunitat de Regants de l'Urgell ens va facilitar les dades reals de presa d'aigua del Segre, allà una mica més amunt de presa del Segre, prop de Pons, des de l'any 1960 fins al 2014, i fixeu-vos que l'any 60 es captaven al voltant per cadascun dels canals de 120 hectòmetres cúbics i actualment, el 2014, 260, més del doble. Dius, hòstia, com és possible que havent la mateixa superfície de reg ara que l'any 1950 es capti més del doble d'aigua per part del canal d'Urgell? És que hi ha dobles collites, s'estan regant en manies amb 12.000 metres cúbics per hectàrea. Sí, però això no explica, només això no explica aquests 260 hectòmetres cúbics. I llavors el que apuntàvem era això, que les plantes, els conreus, des de fruiters fins al blat de moro, passant per l'alfals, l'ordi, etc., davant d'aquest increment de temperatura necessiten transpirar molta més aigua. I per tant és cert això que el canal d'Urgell fa 4 anys li va demanar a la Confederació Hidrogràfica de l'Ebro, li va demanar a Espanya, a Saragossa, l'increment del canal principal de l'Urgell, que tenia capacitat per 34 metres cúbics segon, 33 metres cúbics segon, perdó, incrementar, aixecar una mica més, no?, les parets del canal fins a acabar el punt de concessional de 37 metres cúbics segon. Incrementar 4 metres cúbics segon al canal de reg de l'Urgell, aquests 4 metres cúbics segon és el volum d'aigua del transvasament de l'Ebre al carrer Tarragona. Poca broma, Són 120 hectòmetres cúbics més d'aigua. Per què? Doncs perquè els regants veien, dic els regants, no els pagesos, els regants veien que els seus conreus, a partir del 15 de juliol, amb aquestes temperatures estivals tan extremes que està fent els darrers estius, no tiraven. No tiraven. I a Glaç, aquest 2022, l'embassament de Rialp, que es va construir expressament per donar garantia al canal Segarra-Garrigues i al canal d'Urgell,
abans no existia, però també era el Canal d'Urgell. El Filsaga Garrigues s'havia de donar garantia a les dues campanyes de reg. Es va construir el segon embassament més gran de Catalunya, 400 hectòmetres cúbics. La segona setmana de juliol, el Canal d'Urgell ja va començar amb restriccions per reg. I van acabar a finals de setembre, les campanyes de reg del Canal d'Urgell van de Sant a Sant, de Sant Josep a Sant Gabriel, Sant Miquel o Rafael. Van del 19 de març aproximadament fins al 29 de setembre. A finals de setembre, Rialp estava al 4%. Tenia 16 hectòmetres cúbics. En el projecte aquest que us comentava del Pla Mediterrani del Canvi Climàtic, amb models matemàtics vam simular què li passaria a l'evolució dels cabals amb l'evolució del clima, i hi havia una altra probabilitat que a partir de l'any 2027 un mes de cada any Rialp es quedés buit. Ha passat el 2022. Hem avançat 5 anys. I aprofundint en aquesta relació boscos, canvi climàtic, aigua blava, a través d'un centre de recerca que per mi és exemplar, que és el Centre de Recerca d'Aplicacions Forestals del CREAF, fundat al seu moment per en Jaume Terrades, un dels grans ecòlegs del país. Els hi vam encarregar successius treballs sobre l'anàlisi dels serveis ecosistèmics forestals. Els serveis ecosistèmics és un altre invent de tornar a dir les coses per un nom diferent. Què ofereix el bosc? El bosc ofereix pau, salut, però sobretot ofereix regulació hídrica, regulació climàtica, aliments, purificació de l'aire, fusta, bolets, principis farmacèutics, controla l'erosió, dosifica la infiltració, tot això fa a part de ser reservori de biodiversitat, etc. Però estic parlant des del cicle de l'aigua. I llavors vaig fer una anàlisi de com quantitativament havia variat un dels principals serveis ecosistèmics, que és la generació d'aigua blava, entre el 1990 i el 2014. 25 anys. I fixeu-vos que aïllats tot l'àmbit de conques internes, d'això aquí estem parlant del Berguedà, la conca del Llobregat, sí, i la conca del Ter, i també en certa manera a l'extrem nord de l'Albera, de la conca de la Muga, la ràtio d'escorrentiu d'aigua blava generada, fixeu-vos que ha disminuït entre l'ordre del 0,2 per un factor de 0,2 i de 0,7. És a dir, cada vegada genera menys aigua blava en una part molt important d'això que en diem conques internes. Òbviament, aquest problema aquí dalt no el tenen. Aquí dalt vull dir el Pallars Sobirà, la Vall d'Aran, l'Alta Ribagorça, perquè també hi ha una certa influència en un altre clima, que és el clima oceànic, i hi ha un altre tipus de bosc, no és un bosc mediterrani, no és un bosc eminentment mediterrani, és un bosc mig boreal, etc. I què cal fer per esmorteir aquest impacte de la forestació? Ara seré una mica bèstia, però això ho vaig fer a les Arts Mundet, en una xerrada de 300 professors durant 2 hores, repetit 3 vegades tot un matí, 600 professors. I els vaig dir que la millor manera de lluitar contra el canvi climàtic a Catalunya era tallar-les. I se'ls van començar a sortir les òrbites dels ulls. Perquè llavors vaig explicar tot això que us vaig explicar aquí, moltes més dades, etc. I al final, doncs, sembla que ho van entendre una mica. Fora exageracions, els únics arbres que hem de plantar són els arbres per esmorteir l'efecte d'illa calor urbana, els cops de calor a les ciutats i pobles del nostre país, i perquè els infants no vagin al pati a 40 graus com ha passat avui. Patis que per la pressió de les ampes hem transformat en lloses de formigó, jugant a bàsquet, a handball, a voleibol i a futbol sala,
però que no tenen ni una maleïda ombra. I llavors l'entrepà, quan se'l foten, se'ls les fa a les mans, perquè han arribat a temperatures de 40 graus. Al juny i al setembre, que va començar una setmana abans. Aquí sí que cal posar arbres. Posar arbres davant de les façanes dels edificis per esmorteir l'impacte d'aquestes onades de calor. Però majoritàriament, els boscos del nostre país majoritàriament necessiten d'una intervenció perquè, aquest és un exemple molt pràctic, això és tres troncs de pi blanc. Això és un tronc de pi blanc, aquest és un altre i aquest és un altre de diferents diàmetres. Això és regeneració natural del pi blanc després del gran incendi de Montserrat. Recordeu el 86, l'any 1986. Aquest va tenir la sort de néixer aïllat al costat d'un marge de pedra en un camp de conreu. Es va regenerar. Com que no tenia competència, doncs va créixer la mar de bé. Aquests dos van tenir la mala sort de coexistir en una finca forestal que hi havia més de 60.000 peus per hectàrea. 60.000 arbres per hectàrea. Però aquest va tenir la sort que l'any 2005 es va fer una talla aclarida i es va reduir la densitat de 60.000 peus a 1.000 peus per hectàrea. I aquest pobre desgraciat ha seguit estant amb els 60.000 peus per hectàrea. Què demostra això? Demostra que moltes zones boscoses del país, els arbres estan sotmesos a una competència tan ferotge per la poca aigua, la poca matèria orgànica, els pocs nutrients i la poca llum, perquè igual que no veus els altres, que els arbres estan realment estressats. Tan estressats que actualment a Catalunya hi ha masses boscoses que emeten diòxid de carboni, més que no pas n'absorbeixen. Torno a repetir-ho. Hi ha masses de boscos a Catalunya que emeten més diòxid de carboni que no pas n'absorbeixen. I d'una altra manera, respiren molt més que fotosintetitzen. I llavors l'arbre és molt més vulnerable als impactes del canvi climàtic, a les sequeres, a les tempestes, als eixuts, a les plagues, que cada vegada són més importants a nivell forestal. Per tant, en una part important de les masses boscoses del nostre país el que cal fer és gestió forestal. I gestió forestal vol dir tornar a tenir zones aclarides que permetin el desenvolupament d'una certa ramaderia extensiva, que permetin el desenvolupament d'una agricultura local, que permetin viure a la gent que viu en aquests entorns d'allò que els hi pot oferir la terra. Oh, hi ha boscos madurs? Sí, els toquem. Però quina és la superfície de boscos madurs al nostre país? Segons el CREAF, un potencial del 5%. Un potencial del 5%. Què fem amb l'altre 95%? Seguim fent veure que no és cosa nostra? Seguim fent veure que la millor infraestructura natural que tenim, que són els boscos, les hem de deixar que vagin patint? Hi ha un aplicatiu de mòbil que es diu Alerta Forestal i un altre que es diu Deboscat, no? I que tu pots anar per la muntanya passejant i enviar una alerta de dir s'està secant aquesta arboreda, l'alzina ha canviat a color marró en ple mes d'agost. Les alzines en teoria fulla perenne verda tot l'any. Mentira, s'ha acabat això. Si no, aneu a l'Albera. Si no, aneu a l'Albera o al Montsant. I aquest és un altre exemple d'un tronc, en aquest cas del Servei Forestal dels Estats Units, on es veu que ha estat vivint en una zona amb alta competència amb altres arbres, es va fer una actuació d'aclarida i fixeu-vos que els rendiments de creixement dels últims 8 anys han estat molt superiors. I això és... Què obtindríem de fer una determinada gestió
els ecòlegs diuen gestió forestal multifuncional adaptativa. El qual vol dir que tu fixes un objectiu, per exemple, obtenció de fusta, obtenció de bolets, millora de la biodiversitat, increment de l'aigua blava que es genera al bosc. El tractament que has de fer, òbviament, és diferent, i si la fas per generar aigua blava, fixeu-vos, per exemple, això està fet pel Centre Tecnològic Forestal de Catalunya, els de Solsona, fixeu-vos, per exemple, que a l'Aiguadora, afluent del Cardener, en els horitzons actual 2041, 2091, 2100, o sigui, actual, meitat segle i finals de segle, l'increment d'aigua blava que generaria l'Aiguadora seria entre el 16 i el 18%, entre el 38% a meitat de segle i el 60% a finals de segle. Generació de més aigua blava, que no pas la que s'està produint ara. El Ter entre el 5 i el 15, entre el 10 i el 27 a meitat de segle i entre el 31 i el 32 a finals de segle. I a la Muga, entre el 25 i el 30, si es fes ara, el 28 i el 30% a meitat de segle i el 30 i el 43% a finals de segle. Bé, davant de tot això, què hem de fer? Hem de fer moltes coses. Per posar ordre d'aquestes coses que hem de fer, aquest document, Estratègia Catalana d'Adaptació al Canvi Climàtic, SCAC 30, li podem posar una sola C, per allà de SCAC al clima, no? La receta aquesta, però aquest és l'acrònim de l'Escola Superior de Ciència Audiovisual de Catalunya. De fet, hi ha dos premis que atorga l'ESCAC. Bé, l'ESCAC 30 tracta 17 àmbits socioeconòmics, 4 sistemes naturals i 3 territoris, muntanya, interior i litoral, i òbviament dins dels sistemes naturals tracta l'aigua. Aquesta és la radiografia de quina és la vulnerabilitat de l'aigua als impactes del canvi climàtic del nostre país. No us ho llegiré tot perquè ja m'estic passant el temps, però el risc és alt a la garantia de disponibilitat d'aigua per a tots els usos i alhora de compliment de règim de cabals ambientals o ecològics dels rius catalans. És una novetat, això? No. És una obvietat. Però el que està fent el canvi climàtic i el canvi global és engruixir encara més aquest problema històric que tenim. I quines són què s'ha de fer? Doncs, per cadascun d'aquests 17 àmbits socioeconòmics, 4 sistemes naturals i 3 territoris, l'ESCAC 30 el que planteja és uns objectius operatius que es desenvolupen a través d'una sèrie de mesures. No us les diré totes perquè hi ha unes quantes mesures amb el seu pressupost i amb la seva temporalitat, però sí que m'agradaria aquesta. Per primera vegada en la història de la planificació hidrològica de Catalunya, i jo diria que segurament de totes les nacions del sud d'Europa, gestió forestal vinculada a la recuperació d'aigua blava. És a dir, la LACA no. Tots nosaltres, a través del Canal de l'Aigua, posarem diners per estimular la gestió forestal en determinades conques del país per intentar tenir més aigua blava de la que ara estan generant aquests trams de conca de diversos rius. Entre ells, òbviament, el Ter. Ja hi ha parcel·les experimentals a la Muga, a l'Albera, a l'aqüífer del Carme Capellades, a la Llacuna, al riu Rialb, a la Guardamina de Rialb, al riu Ripoll, a Castellar del Vallès, i ara ja comencen a haver parcel·les experimentals amb monitorets per veure quin és el millor tractament que s'ha de fer per incrementar
aquesta generació d'aigua blava. I ja estic acabant, no, em vaig preguntar, escolta, el GDT ha servit per alguna cosa? A part de per fer un punt d'inflexió brutal en el sector industrial del nostre país amb les aigües residuals, uns 25 anys de la sentència de Puigdemont, i a més per això ja justifica l'existència del GDT. Bé, quan vam fer aquest projecte que us he dit abans del LIFE, amb el CREAF, l'IRTA i el CSIC, les tres conques que us he comentat, vam intentar fer una anàlisi una mica socioecològica dels actors de cadascuna de les tres conques. I vam fer uns grups de discussió en el qual Jesús hi formava part, no? També hi estava el Marc Ordeix, per exemple, hi havia, per exemple, Lluís Marejant, hi havia diverses persones, el Xavier Quintana, i resulta que el que ens hem d'adonar és que de les tres grups d'actors de cadascuna de la conca, tres conques, tres grups d'actors, la que estava més sensibilitzada per implementar mesures adaptatives era la conca del Ter. Després la de la Muga i per últim la conca del Segre. I era esperable, I era esperable. Però realment aquesta predisposició és perquè hi ha algú que està fent una feina d'anar picant pedra. Si no hi hagués ningú que estigués picant pedra, difícilment s'hagués tret aquesta percepció. Fins al punt que utilitzant indicadors quantitatius de si l'agricultura, l'aigua i la gestió forestal s'estava adaptant millor a una conca o a una altra, la que sortia en primer lloc era el Ter. No sortia amb un nou, també us ho he de dir, Però, diguem-ne, dins de la situació deficitària d'implementació d'aquests indicadors quantitatius, la que sortia més ben parada és el Ter. Conclusió: s'ha de seguir picant pedra. S'ha de seguir picant pedra. Però s'ha de seguir picant pedra en un país com el nostre, en la línia, crec, que l'ESCAC 30 ho diu així, per tant el govern no aprova el dimarts i per tant vol dir que també, si se l'han llegida, que ho dubto, també ho haurien de dir, doncs que això que us explico aquí, factors de canvi global com la despoblació, l'abandonament de conreus, la pèrdua de ramaderia extensiva i la manca de gestió forestal augmenten la nostra exposició i sensibilitat als impactes del canvi climàtic. Increment de risc d'incendi, pèrdua de biodiversitat, episodis de caiguda forestal, pèrdua de recursos agroforestals, per exemple pastures, disminució de la generació d'escorrentiu d'aigua blava, impactes més severs en els períodes de sequera, increment de les plagues, pèrdua de serveis ecosistèmics de regulació i prohibició. I sobretot, per mi és extremadament important, l'èxit en les polítiques públiques d'adaptació als impactes del canvi climàtic ha de contemplar necessàriament la simbiosi entre les conurbacions costaneres amb el rerepaís que subministra biodiversitat, aigua, energia, aliments, materials, lleure, cultura i tants d'altres serveis. Suposo que us he dit parlar d'un altre invent del capitalisme, les smart cities, ciutats intel·ligents. L'àrea metropolitana de Barcelona o el Camp de Tarragona o la Costa Brava poden ser extremadament intel·ligents, ser neutres en emissions, tot electrificat, amb energies renovables. Però l'aigua no genera ni a la Costa Brava, ni al Camp de Tarragona, ni a la regió metropolitana de Barcelona. Els aliments, la majoria tampoc. La majoria tampoc. Ergo, ha d'haver una simbiosi que a mi m'agrada rescatar en aquesta línia quelcom que en el seu moment van expressar els promotors del manifest de Vallbona. Josep Maria Escrivà, en Jaume Serrallés i l'Ignasi Urbà.
que era aquesta idea de la mutualitat catalana, que era aquesta idea de ser un país robust a partir de la consciència de que hi ha algú, això que els alemanys anomenen el hinterland, no? Que és allò que no està als 30 quilòmetres primers de la línia de costa, doncs que fa coses, fa coses. I això, des del punt de vista de l'aigua, el meu somni humit és que algun dia, quan aconseguim que arreu del país la gestió de l'aigua sigui pública i per tant no depengui de la cotització en borsa d'una empresa privada, doncs el meu somni humit és que dins del cànon de l'aigua hi haurà un epígraf per tots els que vivim en els 30 quilòmetres primers de la línia costanera, pel qual pagarem 0,3 o 0,4 euros un metre cúbic d'aigua perquè ens estan ajudant a generar aquesta aigua blava, aigua damunt de la conca. És molt poc viable com és el fet d'entrar en un bosc i fer alguna cosa. Normalment és molt més elevat el cost d'entrar-hi que no pas el producte que tens de la seva. Per tant, conseqüència de tot això, no? La reducció de les mobilitat dels impactes del canvi climàtic passa necessàriament per repensar el model de creixement sobre el territori i l'ús dels recursos, i sobretot, evidentment, de l'aigua. Moltes gràcies.